Després de mesos d'assajos, aquest dissabte s'estrena al Teatre Principal la cantata Carmina Burana. Serà una estrena ben especial perquè participen 200 cantaires entre amateurs i professionals. És el projecte Participa amb el Cor. Ja en vam parlar fa unes setmanes amb Maria Teresa Bert i en Joan Martínez Colàs, però aquesta setmana, a pocs dies de l'estrena, ho fem amb el seu director, Jordi Casals. Comencem al quarto de reixa. Jordi Casals, què tal, com estem? Hola, molt bé, gràcies. Benvingut a casa, després ho repassarem una mica la teva trajectòria. Fa 16 anys que vius a Viena, 15 anys, però de tant en tant vens aquí. T'agrada estar aquí a tornar, encara que sigui per uns dies? Com vius aquestes tornades temporals? Hi ha dos tipus de tornades, les que vinc, diguem, per a la família, per de vacances, i les que vinc a treballar. Les vacances o les de família són més emotives pel fet de que la família no ens veiem cada dia, però en canvi quan ens veiem uns quants dies seguits, o ens venen a veure de tant en tant. Però quan es ve a treballar, doncs clar, és una altra cosa. Tot així, bueno, o almenys a treballar, per això aprofites també, veus a la família. També, sí. En aquest cas, precisament, els veig fins i tot cantant perquè tinc família participant, també. Val, ara ho comentem, perquè de fet tu has vingut altres vegades, a part de veure la família a treballar, has vingut a dirigir alguns cops el concert de Nadal al Sant Esprit, per exemple. Sí. Però en aquesta ocasió vens per una cosa totalment nova, que no s'ha fet, que sapiguem, no s'ha fet mai a Terrassa, que és aquesta cantata generalitzada amb participants amateurs i professionals, que és aquest Carmina Burana, amb diversos cors, un participatiu, un pilot, un popular i un infantil, dirigits per Rosa Rivera, Joan Martínez Colàs i en Ramon Rius, i amb solistes com la Maria Teresa Bert, l'Oriol Rosés i en Toni Marçal. I tu, que fas una mica... Permet-me, que aquí hi ha hagut un canvi d'última hora que, segurament encara, hem hagut de substituir en Toni Marçal, que no podia, i ho faran Xavier Mendoza, que és el baix. Però això no ho podíeu saber perquè ha sigut d'última hora. Haurà hagut d'assajar així a correguita, no? Sí, però això ja estem acostumats a la música que sempre per motius diversos. Llavors tenim aquests cors dirigits per aquestes tres persones, però tu fas una mica de director general, de director de tota l'obra. És un projecte molt arriscat, aquest tipus de cantates tan diverses? No si estan ben organitzades, que és el cas. Demana molta preparació. Tenim cors diversos que són cors que en si no existeixen, o sigui, que són modalitats de participació. Hi ha un cor pilot, que és el cor que es diu pilot perquè canta tota l'obra. Aquests vol dir que són els que asseguren que l'obra funcioni. Són cantaires més bons, que potser ja han fet l'obra, que tenen més formació, i després hi havia les modalitats de participació del cor participatiu i popular, que canten dos terços de l'obra, o només la meitat, tot i que bàsicament han anat també els assajos, que s'ha anat diluint una mica aquesta diferència i pràcticament tots ho canten tot. Vull dir que en aquest sentit ha anat molt bé. Aleshores, per això hi ha hagut molts directors, que són directors preparadors, perquè cada grup ha assajat un horari diferent en funció dels números que havien de prendre, i només ara al final s'han anat ajuntant i he arribat jo quan ja els ajuntàvem a tots per conjuntar-ho i per fer els assajos finals amb els músics i amb els solistes. El projecte fa mesos que està en marxa, el gener em sembla que van començar a assajar, però tu has arribat, t'havien ajustat aquesta setmana per participar en aquests assajos més generals, que són per exemple els que estàvem veient ara en aquestes imatges, que ha costat tot el cap de setmana gairebé intens preparant aquest Carmina Burana. Com has vist aquests assajos? Com està a 6 dies que estem de l'estrena? Home, com a director sempre és la sorpresa quan vens de director convidat, malgrat que et vagin passant els informes de com va, fins que no ho veus no t'ho creus, i has de posar el termòmetre. I estic realment gratament sorprès perquè l'obra no és fàcil, és en moments molt ràpida, té molt text, és molt aguda, per tant és ambiciosa, és un repte important, però els cors estaven ben preparats i la veritat és que dissabte i diumenge, encara el cap de setmana passat, vàrem fer
molta feina, moltes hores de tarda, vespre i nit, però la cosa ja sona i encara no hem arribat als assajos finals, vol dir que no només serà un projecte participatiu, sinó que jo crec que serà de nivell. El fet que no només perquè arribem al final, sinó que hi arribarem bé, oferint una bona qualitat i amb moltes ganes, que en aquests projectes participatius el més important, a part del nivell, perquè el nivell es pot assolir amb professionals tant o millor en menys temps, el fet és possibilitar a gent que normalment es dediquen a altres coses l'accés a grans obres, en aquest cas un Carmina Burana, que és l'obra profana més interpretada de tota la història. Et volia preguntar també, per què el Carmina Burana? Per què s'ha triat aquesta obra? Què té que la faci atractiva? Sí, aquesta moda dels projectes participatius que ja fa uns anys que funciona i que no només és aquí sinó a Europa també, clar, es busquen obres emblemàtiques i el Carmina Burana potser per ser una obra, tot i que els textos medievals són molt actuals, parla una mica del destí, del rol del destí, que ara em va bé, ara em va malament, que una mica que no es pot canviar, que va així, però hi ha el tema de la primavera, el tema de l'amor, són temes que són molt actuals, per tant la gent s'hi pot identificar i els pot entendre. Quasi et diria, és més fàcil d'entendre això que un requiem de Mozart, perquè els requiems actualment no se'n fan. Però és potser l'obra més interpretada per la seva espectacularitat, tant com a volums, com a ritmes, s'ha fet servir a més en anuncis, en pel·lícules, és que és una obra tan coneguda que és un reclam. Ara et veiem aquí dirigint aquests assajos d'aquest cap de setmana. El fet de combinar cantaires professionals amb gent que potser més enllà de la dutxa no havia cantat mai, és fàcil? Els que no en tenen idea aparentment, que entrin en una obra d'aquests nivells, és fàcil? No, fàcil no ho és, però precisament per això hi ha aquesta estructura pensada que hi hagi un cor pilot, que són gent que sí que, tot i no ser potser professionals del cant i viure d'una altra cosa, porten molts anys cantant amb cors i amb cors de nivell, per tant, alguns, bastants, ja havien fet l'obra, vol dir que aquests d'alguna manera fan de puntal i fan de guia. Pels altres, que s'han apuntat amb cors que canten menys números, que potser tenen menys experiència o que potser s'estrenen cantant, perquè també n'hi ha, però que per tant jo diria que és com anar al Pedraforca la primera vegada. Si no saps el camí però t'hi porta algú que et va dient vigila aquí, atenció, i farem aquesta ruta que va més bé, és més planer. Si te l'has de trobar sol, potser no sé si arribaria. Jo em perdria arribant al Pedraforca anant sol. D'aquest Carmina Burana se n'havien de fer dues funcions, l'estrena que és diumenge a la nit, dissabte, perdona, a la nit i diumenge a la tarda. S'han hagut de programar una tercera arran de l'èxit que hi ha hagut d'entrades, ja només amb els mateixos participants i les famílies. Sí. Projectes com aquest, tant pels participants com per la gent que ho va veure, és una bona oportunitat per acostar la música, l'òpera, les cantates a públics que normalment una mica no s'acosten a aquest tipus d'obres? Sí, segur. I més amb aquesta obra. Jo diria que qui no tingui entrada, que corri. Sí, o que hi vagi caminant rapidet, però perquè el diumenge aquest, la funció extra que hem posat a les 12 del migdia, que és una àrea molt popular, que són com una matinal, per entendre'ns, és per a tots els públics. Potser l'horari del dissabte a la nit no és tant per la canalla, i el diumenge a la tarda potser sí, però és que no queden entrades ni pel dissabte ni pel diumenge a la tarda, però aquesta obra és curta i surten nanos, per tant, per la canalla també és una motivació veure altres nens cantants, però hi ha adults, hi ha molta percussió, que per tant sempre és una cosa que crida molt l'atenció, veure timbales, bombos, xilòfons, molts instruments diversos, dos pianos, solistes, fins i tot hi hem donat una mica d'aire escènic, perquè originalment aquesta obra, quan es va estrenar, va ser concebuda com una cantata escènica. Cantata escènica ve a ser una forma una mica híbrida entre el concert, on ens posem allà tots ben asseguts o drets i cantem tota l'estona, i l'òpera, que només és amb escena i l'orquestra al fossat. Aquesta obra es va fer una mica escènica, amb decorats i tot, i de fet la partitura recomana que es faci. El que passa per qüestions de drets legals i de l'envergadura que suposa fer-hi una escena, es fa poques vegades i s'acostuma a fer concertant. Però nosaltres, aprofitant que som tanta gent a l'escenari
y por cuestiones una mica también de espai, por ejemplo, los nens estarán a dreta y a esquerra y en ciertos momentos cuando hagin de cantar es mourán de lloc, los solistas en lloc de estar asseguts en una cadira y esperar 20 minutos a cantar el primer tros, doncs, potser sortiran de darrere o del costat, y hi ha una mica de diàleg entre los diferentes grupos que canten y que toquen. Tot això veurem dissabte i diumenge en aquestes tres funcions. Què dura, més o menys, l'obra? Què dura en total? L'obra dura una hora llarga, una hora i cinc minuts. Molt bé. Bueno, ja estarem pendents. Ara, si et sembla, anem una mica tirant enrere i anem als teus orígens musicals, perquè tu la música la portes de ben petit. De fet, vas estudiar a l'Escolania de Montserrat i després al Conservatori, després vas anar a Viena, després en parlarem. El fet d'estudiar a l'Escolania de Montserrat va ser l'impuls definitiu. Sí. Perquè t'encaminés a la música, ja ho portaves de més petit, com t'introduces a la música? No, tu ja vas viure de casa, el cognom exacte, ja ho diu, vull dir, vinc d'una família, sobretot per part de pare, o pare és Joan Casals, que a Terrassa és prou conegut dintre del món coral, com a director del Cor Montserrat durant 40 anys i com a organista de la Basílica del Sant Esprit. Per tant, la música ja l'havia viscuda, havia anat, quan encara anava al cabàs, ja m'havien portat a concerts, vull dir que els havia sentit abans de ser-ne conscient que en sentia. Evidentment, el pas de l'Escolania ha sigut una època que m'ha marcat a nivell musical i personal. Tant per l'experiència intensa de viure la música dels 10 als 14 anys diàriament i a un alt nivell, però posteriorment també, perquè les amistats que hi han quedat de companys que he tingut allà i que es dediquen a la música actualment són molts. Vol dir que si hi ha un bon pòsit, ja és una bona base. N'hi ha molts que després s'han dedicat a altres coses. Jo, en aquell moment, ja potser se'm va despertar una mica la vocació musical i més endavant vaig decidir dedicar-m'hi. I ens parlaves del teu pare, el Joan Casals, organista i pedagog, que de fet el vam tenir per aquí l'any passat. Quina influència ha tingut ell sobre tu al llarg de la teva carrera? Evidentment, als inicis et va marcar pel que deies, perquè l'acompanyaves a tot arreu, però al llarg de la teva trajectòria, un cop ja has estat en el món professional de la música, com t'ha influenciat ell, si és que t'ha influenciat? O l'has influenciat amb ell, que també pot ser? No ho sé, això ho hem de preguntar amb ell. Jo suposo que... No, més ell que a mi, suposo. Sí, esclar, el que has vist fer, en certa manera, es repeteix. Sempre també hi ha altres coses que dius, jo les he vist fer i les vull fer diferents. Però quan se t'han transmès uns valors, siguin musicals o siguin humans, socials, normalment, si combregues, doncs els intentes mantenir i tirar endavant. Per tant, la música coral la vaig descobrir jo de petit, de ben petit, havia estat també membre de l'Esclop, que era una coral infantil que existia a Terrassa. Vaig ser membre del Cor Montserrat i vaig cantar molts anys sota la direcció del meu pare, per tant, molt repertori l'he descobert des del seu punt de vista com a director. Lògicament, des del punt que vaig marxar a Viena, llavors allà he començat, diguem, a ser una mica més independent i potser rebre altres influències, malgrat que aquí ja havia estudiat amb altra gent. O sigui, oficialment no vaig tenir mai el meu pare com a professor, a part dels primers anys que potser havíem intentat que m'ensenyés una mica a tocar el piano, perquè ho vaig fer al Conservatori de Terrassa, a Montserrat, al Conservatori de Terrassa, però segur que el mamar la música de petit, això es porta i vaig ben content de portar-ho. Anem ara precisament a Viena, perquè tu als 26 anys, si no m'equivoco, decideixes anar-te'n a Viena. En aquest cas vas estudiar al Conservatori de Viena i fins i tot uns anys més tard, el 2003, et gradues en Direcció Coral i Orquestral, matrícula d'honor. Sí. Important precisió. Va ser fàcil aquesta decisió de deixar la família, deixar la ciutat i anar a Viena, o podia més les ganes del que et venia que el que deixaves? Sí. De fet, no ho vaig plantejar així. Suposo que si m'hagués plantejat deixar la família, això m'hagués costat. El plantejament va ser, vull anar a fer una cosa, i llavors et trobes amb la renúncia que has de fer, però jo ja havia tingut experiències a nivell europeu i mundial quan encara residia a Terrassa, perquè havia estat seleccionat per cantar en un cor
que es diu Cor Juvenil Mundial, que el formen joves de tot el món i que en reunia només el... vaig ser triat com a representant espanyol amb dos o tres més i un quatre estius vaig estar doncs, participant en aquest cor que es trobava a diferents països de, del món. Vam estar fent un estatge al Japó, una a Filipines, vam estar a Centre Europa i per tant havia tingut ja molt contacte amb, amb músics de la meva edat o estudiants de música de la meva edat de la resta de països. I quan hi ha un intercanvi no només d'impressions, sinó que preguntes com són els estudis allà, què fan, que, quines possibilitats tenen, i veus la gent al nivell que té, és el que també una mica t'anima a dir, doncs no sé si qui ho tindria, però allà sí que segur que ho té, i per tant la decisió de fer el cop de cap i dir cap a Viena. Però tu quan te'n vas, marxes amb la intenció, pensant que tornaràs algun dia aquí, o ja saps que t'assentaràs allà almenys per, uns, per una temporada llarga? No, vaig marxar per anar a estudiar i... ja ho veurem. No? I pensant a veure si puc quedar-m'hi, però si puc acabar els estudis. És que la preocupació no era si m'hi quedaré, sinó si tindré prou diners per seguir estudiant allà. Després, un cop arribes allà i et pots començar a guanyar una mica la vida, ni que sigui com a estudiant, per finançar-te, i van funcionar les coses, i quan acabo la carrera em surt feina i m'agrada, això de quedar-t'hi és una mica una conseqüència no volguda. Ara m'hauràs d'ajudar perquè vaig dir uns noms que segurament, com que no sé alemany, no tinc idea com es pronuncia. Tu actualment ets sotsdirector de l'Arnold Schoenberg de Viena, d'un cor de l'Arnold Schoenberg, professor titular de direcció coral instrumental del Departament de Música Sacra de la Universitat de la Música i Arts Escèniques de Viena, i també ets el tercer mestre de capella del... digue-ho tu, perquè jo no sé ni pronunciar. De la capella del Hofburg. El Hofburg és un palau. Sí. Això. Amb aquestes tres vessants, tres ocupacions que tens ara allà, quin és el teu dia a dia? Com t'organitzes a la teva vida diària allà? Són tres vessants diferents. Un és la pedagògica, com a professor a l'universitat. El Departament de Música Sacra són uns estudis que aquí no existeixen com a tals. És una facultat de música a nivell universitari, on els formem alumnes que després puguin ocupar places a esglésies, a catedrals, que a Centre Europa encara hi ha, que vol dir són persones que seran capaces de dirigir un cor, una orquestra, de cantar o de tocar l'orgue en els serveis litúrgics, que són bastant més amanits musicalment que el que estem acostumats aquí. Hi ha moltes esglésies a Centre Europa, tant catòliques com protestants, perquè formem les dues confessions, que tenen un cor i una orquestra i regularment els misses de diumenge interpreten obres sinfònico-corals, misses de Mozart, de Haydn, de Schubert, d'altres compositors, o que han d'acompanyar les misses a l'orgue, o que han de ser capaços de cantar i fer cantar la gent. Aleshores, jo sóc professor de direcció coral, faig una d'aquestes assignatures troncals de les moltes que tenen aquests alumnes a la universitat. Aquesta és la faceta pedagògica, bàsicament, a part de fer cursos i altres coses. Després la part del cor. El Schoenberg Cor és un cor professional de Viena, segurament un dels millors cors d'Europa, molt conegut per la música antiga, però també per la música contemporània, que des de fa uns anys també és el cor d'un dels tres teatres d'òperes que hi ha a Viena. A Viena n'hi ha només tres, que funcionen, dos funcionen cada dia, fan cada dia òpera, i el tercer fa l'òpera com estem acostumats aquí, és a dir, de temporada. S'estrena una òpera, se'n fan unes quantes funcions, i el mes següent se'n fa una altra. Jo estic en aquest cor, en aquest tercer teatre, porto el cor d'òpera, per tant, el meu dia a dia és assajar amb el cor, fer assajos d'escena, preparar el cor, per intervenir a les òperes. I la tercera faceta... Una mica la propina, no? Aquesta és és molt nova, és primícia, perquè és una plaça que he guanyat per oposició i que se'n va comunicar el resultat el dijous al vespre. I el divendres, abans de venir cap aquí, vaig haver de córrer a signar el contracte. Però és una feina que em fa molta il·lusió perquè, a part de ser molt important,
Per entendre'ns, aquí l'equivalent seria com si la Capella Reial o el Palau Reial de Madrid tingués un cor i una orquestra fixa que a Viena hi és i que habitualment fan les misses amb cor i orquestra. La particularitat d'aquesta feina és que són els intèrprets que hi ha, que és el que més il·lusió em fa, i és que allà hi canten. És una institució centenària que ja ve de la monarquia i dels emperadors austríacs, perquè té molta història. Intervenen només, ja per tradició, només hi canten els petits cantors de Viena, que és clar, és un dels cors de nens més famosos i més bons del món. Els músics són membres de la Filarmònica de Viena, l'orquestra que sentim al concert d'any nou, i les veus d'homes són del cor de l'Òpera de Viena. Per tant, són la crem de la crem. És un prestigi, no? Exacte. Per tant, és un prestigi, és un luxe, és poder treballar amb aquesta gent. Com a tercer capellmeister vol dir que n'hi ha dos davant. Que ets el tercer. Que sóc el tercer, perquè hi ha tanta feina que ens en deixen tres o quatre, de fet. El fet de treballar en música sacra, el fet de ser creient, va lligat? O pot ser un amant de la música sacra i, en canvi, no ser creient? Tu, en el teu cas, ja ho has dit que sí, que ets creient i que ho tens, bueno, ho practiques, però pot donar-se el cas... No sé si ho he dit, però sí. Bueno, ho he interpretat abans, sí, pel que has dit, ho he interpretat. Sí, sí. Pot donar-se el cas de que algú li agradi la música sacra, l'interpreti i... No cregui. Sí, tot i que potser en el fons és una mica una dicotomia, perquè, esclar, estar dient, cantant uns textos que si no te'ls creus és una mica difícil, però suposo que també, no sé si hi ha actors que poden fer un paper sense creure-se'l, potser sí. Una altra és la manera de creure que té cadascú. Jo crec que el que sí que ens pot agradar és la música sacra sense creure. De totes maneres, només ens agradarà una part, i és potser la part més estètica. És com si a algú li agrada molt la poesia per com sona i no pel contingut que té. Potser sí que la rima ens agrada molt a l'orella, però si no sentim el contingut... En Jordi, ens queden 3 minuts, molt pocs ja. Portes 15 anys allà a Viena. Creus que algun dia tornaràs aquí? Doncs la veritat és que no ho sé. O la música és tan diferent allà, el tracte de la música és tan diferent a Àustria que a Catalunya, que és gairebé impossible que puguis tornar amb el mateix nivell de qualitat i d'exigència. Sí, és que potser la mateixa música, o sigui, la mateixa qualitat, si la tingués aquí, segurament no m'ho rumiaria. Malgrat que Viena és una ciutat que és molt bé, que hi ha molt bon nivell de vida, i que a mi la cultura, tot i ser molt diferent, no m'és estranya, m'he adaptat i m'hi trobo molt bé, lògicament m'agradaria poder fer la feina que tinc aquí, però perquè aquest país també la pogués tenir, poder tenir un cor de nivell com el Schoenberg Cor, poder tenir una universitat de música que oferís uns estudis de música sacra, que no hi és, per desgràcia, o poder tenir això, una capella i un cor reial com allà, amb aquests efectius. Creus per això que aquí algun dia arribarà que ens puguem creure la música, que les institucions es creguin la música com es creu al centre d'Europa? És que no s'ho han de creure les institucions, ens ho han de creure la gent. Les institucions fan sempre el que la gent creu. Acostuma a ser difícil que les institucions creïn interessos si només aviat representen els interessos de la gent que els creen. Molt bé, t'ho torno a preguntar. Un dia els catalans, els de sud d'Europa, ens creurem. I lluitem. Vaja, jo sempre que vinc i amb la gent d'aquí intentem que la música vagi a més. I de fet ha anat pujant molt el nivell, això és veritat. Molt bé. Abans has mencionat el concert d'any nou de Viena. Has anat mai? Has tingut el goig, l'oportunitat d'anar-hi? No, és molt difícil. Molt difícil. A part de ser molt car, és molt difícil. Les entrades estan ja sempre donades d'un any per l'altre. Va amb abonaments familiars que es transmeten. Val una ronyonada. I he sentit l'orquestra moltes vegades. Aquests músics que toquen allà on dirigiré jo també són d'aquests. A la sala que allà hi he actuat, no hi ha estat mai el dia de Cap d'Any. Es veu per la tele, que es veu molt bé i se sent molt bé. Ensenyen uns cavalls i uns balls de saló que queden molt bé. Ah, això mateix. Jordi, hem d'acabar. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres, se'ns ha fet curt, la teva experiència a Viena. Comentar-nos una mica aquests últims preparatius, últims assajos del Carmina Burana. Esperarem, aviam com va, la setmana que ve ja en parlarem. Que tinguis molta sort i que vagi molt bé el cap de setmana. Moltes gràcies a vosaltres.
Doncs vinga, i amb vosaltres ens retrobarem la setmana que ve, que en aquest cas ja parlarem d'Europa, que s'acosta el mes de maig i el dia 9, que és dia d'Europa, parlarem d'Europa la setmana que ve. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.